Les festes de Sant Llorenç, ara d'uns anys cap aquí, jo considero que hem fet un canvi. Un temps érem, quan jo era al lot, érem meros, espectadors, ens donaven unes bones verbenes, ens donaven uns bons concerts, i simplement nosaltres fèiem d'espectadors. Ara d'uns anys cap aquí ha fet un canvi, i la gent s'implica molt, les entitats organitzen, m'atreviria a dir, 50% del programa d'actes, i molta gent participa. No és com en aquell temps que jo record, que és això, que simplement anàvem a festa. Avui feim festa. Tenim la sort de tenir un programa molt consolidat, tenim un programa amb actes que funcionen molt bé. L'any passat vam introduir una sèrie de novetats que enguany seguim amb elles, com és un concurs de maniobres en tractors, com és una jornada aèria, on fem una concentració d'helicòpters, i enguany, com una novetat, m'atreviria a dir, és unes olimpiades rurals. Un vespre, dia 9 d'agost, farem unes olimpiades rurals perquè la gent participi, i el que dic, quan la gent que hi ha més participativa, han d'organitzar actes que la gent participi.